Hola a tots, en el vídeo anterior hem vist com fer agrupaments de dates, no? En aquest vídeo el que veurem serà fer agrupaments de dades normals i corrents de números. Serà un vídeo molt curtet perquè és molt senzill i per això tenim el vídeo de les visites d'urgències. Anem a crear la taula dinàmica, com sempre, anem a insertar taula dinàmica i li donem a acceptar i ell ens crea una taula dinàmica. Com sempre, el primer que farem serà comptar amb el número històric, no l'ha de sumar, l'ha de comptar, per tant, anem a resumir valores per recuento. Ara ja mos compta i ara ens interessa que mos conti els pacients que han vengut a urgències segons la seva edat. Posant l'edat aquí i veig que ell mos posa segons l'edat que tenen. No vos fixeu perquè ja vos he dit, les dates de naixement són inventades, són creades aleatòriament amb una franja d'edat i clar, no són reals. Ell mos col·loca aquí segons l'any que té el pacient, la seva edat, els que han vengut, de 0 n'han vengut 282, de 7 anys 2.593 i així, perquè potser a nosaltres ens interessa veure amb una agrupació de 5 a 5, de 0 a 5, de 5 a 10, de 10 a 15. Per fer això hem de fer el mateix que si fossin les dates, anem amb el botó dret damunt la columna de dades i aquí agrupar ens dona l'opció d'agrupar. Com que ell reconeix que això són números, ens dona aquest sistema d'agrupament. Si hagués reconegut que són dates, ens sortia, com hem vist en el vídeo anterior, per mesos, per anys, per trimestres, com podíem ordenar. Ell ens diu aquí que pot ordenar que comença de 0, que és el primer que tot, i de 8, que és el darrer, i per exemple de 5 en 5, li posam per 5, d'aquí 5 en 5. I veus com ell m'ordena de 5 a 5, de 0 a 4, de 5 a 9, 10 a 14. Si per exemple ens interessa, mira, jo és de pediatria, els vull tots junts, per tant m'aniria aquí a agrupar i li diria que me comenci a partir dels 15. Sabeu que són espases, a partir dels 15 ja són adults. Per tant, hem d'acceptar i ara aquí ja ens diu menors de 15 anys, els que hi ha hagut, bé, en aquest cas haurien de fer, si volguessin fer bé, haurien de posar 14, perquè no tenien l'opció de menor igual de 14. Aquí seria menor de 14 anys, inclòs els 14, no? I llavors els altres grups. Si també volguessin fer per la part de baix, cap problema, agrupam, no? I li deim, a partir de 65 ja els tenim tot com a adults, no? Podríem posar. No, perdona, terminar exacte en 65, començar, seleccionem aquí i aquí li deim 15 i aquí 65 i acceptar. I ja veus, ens crea aquí els ranys d'edat de 15 per amunt i fins a 65. Com podeu veure, quan ell realment fa les agrupacions, aquí sí que no mos crea, com veiem a les dates que mos parava els mesos, els trimestres, no, ell no mos crea aquí camps nous de la taula dinàmica. Fins aquí l'agrupament.